Com fer un formatge? Doncs per fer un formatge fresc necessites una llet. Per fer un semi, 2 llets. Per fer un curat, 3 llets. I han de ser llets que surtin de les llets que teniu aquí sobre de les cabres que estan produint. No puc agafar jo 2 cartes de llet de la mà i dir faig un semicurat amb aquestes 2 llets. No, són llets que han de sortir del teu ramat, del teu sistema productiu. Llavors jo ara aquí tinc 3 llets. Què faig? Doncs agafo 2 llets, per exemple, i em faig un semicurat. Un semi. L'agafo de la caixa i me'l poso i ja tinc un semi. Perquè aquestes cabres segueixin sent productives, com que tenia 2 cartes de llet a la mà, les tiro aquí sobre i vol dir que les estem munyint, les seguim munyint. Vols fer un formatge i no tens llets per substituir-les, però et fa molta gràcia fer un semi? Mira, m'he vengut aquelles 2, he fet el semi, llavors què passa? Quedem així. Hòstia, es pot fer? Es pot fer. L'únic que has de saber és que perquè aquestes cabres tornin a ser productives i tornin a fer llet, les hauràs de tornar a cobrir en el següent torn, hauran de tornar... M'explico? Hauran de tornar a tenir un cabrit. En canvi, el més lògic i el més ideal és que quan els hi treus una llet, els hi posis una llet a sobre perquè segueixin produint. Important, també, cada cabra només pot tenir una llet a sobre. No pots tenir 2 llets aquí. La cabra es munyeix només un cop, diguéssim, només una llet. Per tant, per fer formatges has d'agafar llet del teu ramat que estiguin aquí sobre les cabres i només hi pot haver una carta de llet per cada cabra.